Hola, el meu nom és Andrea Llopis i fins fa res era estudiant del grau de Publicitat i Relacions Públiques a l'UCI. Aquest estiu passat vaig decidir fer una estada d'Erasmus Pràctiques a Praga i com els meus companys ja vos han contat moltes coses sobre l'empresa i sobre la ciutat, jo crec que em vaig a centrar un poc més en el que són els avantatges de fer un Erasmus a Praga, perquè hauríeu de triar-ho com a destí. Per començar, vos parlaré de com arribar a Praga. Pot parèixer que des de València no està molt ben connectat perquè moltes vegades hem de fer escala amb els vols, però les escales no solen ser de llarga durada i el preu no és excessivament elevat per a tractar-se d'una ciutat europea. A més, si teniu el carnet Erasmus, a Ryanair vos fan descomptes a l'hora de volar. Us anava dient, Praga és una ciutat europea i és més, es troba al centre d'Europa i és per això que està molt ben connectada amb altres ciutats europees pel que podeu anar des de Praga fins a qualsevol altre lloc per 5 euros, 10 euros, amb companyies d'autobús o de tren com Flixbus o Regiojet. Inclús també hi ha vols directes que connecten ciutats importants com poden ser Budapest, Cracòvia, etc., amb un temps molt curt i un preu molt assequible. Per tant, és una molt bona opció d'Erasmus per a poder conèixer altres països, altres ciutats i viatjar de forma ràpida i sobretot barata. A l'anar d'Erasmus, per supost, també obris el ventall a conèixer un munt de gent d'un munt de països i en Praga, per supost, viu molta gent que és estrangera. De fet, hi ha associacions, inclús comunitats que es relacionen en base al seu origen i podreu trobar, per supost, a part de molta gent espanyola i valenciana, també gent de moltes altres nacionalitats on podreu aprendre un muntó i definitivament val la pena també per aquest aspecte. Per altra banda, també està l'avantatge, sobretot important i principal, de ser Erasmus. A tots els països europeus, per ser Erasmus, et pots treure una targeta que s'anomena ISIC, que et dona molts bons descomptes a l'hora, sobretot, de viatjar en transport públic, d'accedir a edificis culturals, de participar en activitats socioculturals també. Per tant, si decidiu com a destí, ja siga Praga o qualsevol altre, no dubteu en treure's aquesta targeta perquè vos oferirà molts avantatges. El que fa l'estada en Praga com a tal és més barata que moltes altres ciutats d'Europa a nivell alquiler. Per tant, no és tan difícil trobar pis i prendre la decisió d'anar a viure a Praga. Els preus del menjar i tal i el supermercat sí que són bastant similars a Espanya, inclús de vegades poden parèixer un poc més cars, però l'alquiler és molt més assequible que en moltes de les ciutats importants d'Europa on es pot realitzar un Erasmus. Un altre dels majors avantatges que considere que té Praga és el transport públic. Arriba pràcticament a tot arreu i pots utilitzar una targeta que al ser estudiant et donaran un descompte molt més major que a la ciutadania estàndard i et serveix per al tram, per al tren, per a l'autobús, per al metro i de veritat que val moltíssim la pena tindre-la perquè és molt barata i et du pràcticament a tots els punts de la ciutat. A més, el transport és molt puntual, hi ha servei amb molta freqüència i, com vos deia, connecta pràcticament tota la ciutat. Per últim, encara que per suposat no és la menys important, embarcar-te en aquesta experiència et dona l'oportunitat de, com vos deia, conèixer a gent nova, veure les coses des d'una altra perspectiva, conèixer com treballen en una empresa de l'estranger, conèixer, en aquest cas, com treballen en una multinacional i és conèixer sobretot una altra cultura des de dins. Jo crec que Txèquia és un país que val molt la pena descobrir i per tant no dubtaria ni un segon en tornar a triar Praga com a destí Erasmus. Per tant, vos recomano i vos anime que feu com jo, que segur que va genial.